Des d'Avança estem satisfets de poder donar recolzament a un projecte d'alt valor estratègic, alineat amb els objectius del govern, de la descarbonització de la mobilitat, però al mateix temps de reindustrialització del país i, per tant, a un projecte que respon positivament a aquells reptes que avui tenim com a país. Es tracta, en definitiva, d'un projecte transformador que reforça l'objectiu de la mobilitat verda, que aposta per la innovació, això és el que el fa diferencial, això és el que li genera valor afegit. I en concret amb RAI els hem incorporat a la nostra línia de finançament que es diu Innova. Com la paraula diu, no? La característica principal de les línies innoves és que els projectes han de ser innovadors, com és el cas, però no només innovadors, sinó que han de tenir un elevat potencial de creixement i també han de tenir aquesta vocació internacional que té RAI.